aleshores t'has d'espavilar. O sigui, jo estava fent una obra de teatre que es va acabar, s'ha acabat també la gravació de Vent del Pla, i aleshores nosaltres ja havíem fet un altre espectacle anterior amb la mateixa companyia, per versions, i vam dir, no, ens anava molt bé, fem un altre. I aleshores vam demanar-li al Bonzo, de Davant de Bon, que ens escrivís una obra a mida per nosaltres. I aleshores el que va fer va escriure aquesta obra i bé, ja portem unes quantes representacions. Aquí al vostre poble a les nits fa un silenci, hi ha un silenci sepulcral. Tan sepulcral que em desperto cada 5 minuts pensant que m'he mort. El Lluís Bonzo ja tenia relació perquè havien treballat junts, oi? Sí, he fet doncs, obres musicals com a Maricel, el Flor de Nit, la Perritxola, obres de teatre com Big Malió, i aleshores doncs, les de televisió, Europa, Espanya, la Memòria dels Cargols, havíem treballat molt sovint. Quan em va demanar que ens caséssim, també ho va fer així, amb els pantalons als peus i un ram de flors a les mans, al vell mig de la plaça Urquinaona. Mira, jo soc de Girona i per tant jo sempre he pensat que tots els pobles de Catalunya tenen el dret que se'ls vagi a fer teatre. A més, el teatre és una funció molt subvencionada, i com que els impostos els paguen tots els catalans, jo crec que tothom, per petit que sigui el poble, té dret que s'hi vagi a fer teatre. Aleshores vam pensar en espectacles de petit format que poguessin anar per tot. Sí, a la cruïlla del camí de Can Cornetes amb la baixada de la font, perquè s'hi aturin les vaques, deu ser! Un pas zebra! Just davant de l'ermita, perquè hi passi la Mare de Déu! Llavors, doncs, són una parella d'actors i ens en riem de nosaltres, per començar. Jo soc representant, soc un actor que fa de televisió i fa de dolent. Sona, això, no? La meva dona es representa, que és una gran actriu, molt coneguda, i que anem a un poble de muntanya, allà a passar les vacances. Representa, jo faig el pregó, i aleshores coneixem en el cap de policia del poble, que és el director del grup de teatre d'aficionats, i aquí es comença a embolicar la cosa. Vinga, va, brindo per l'amistat i per l'art. Per vosaltres dos, que encara no heu renunciat a tenir... No sé, ideals. Ah, això mateix. I per mi, que encara no he renunciat a tenir amics com vosaltres. Salut. Mira, portem fetes unes 25 i de moment ja en tenim 23 més. Pels propers mesos. I aleshores ja hi ha alguns teatres de Barcelona que s'han interessat que l'anem a fer per la tardor. Si no vols contestar a l'Eloi, contesta'm a mi. Els projectes no es poden deixar morir d'aquesta manera. Ara no tenim diners, ja ho saps. Maleïda ruleta. Quan guanyes, sembla que els diners et cremin a les butxaques. Una pregunta inevitable és si a Mont-ras tornarà amb la Berta. Ai, tu què opines? Tu què opines? Tu què et sembla? Jo no ho sé, jo veig molt complicat ara. Però és difícil, no? Sí. No, és difícil. Però, escolta... Sempre hi ha sorpreses. Home, i tant. Fins també hi ha gent que vota el PP. Entens que bé? I sembla impossible, doncs sí que n'hi ha. L'Ara Bonavia, que a més de ser la protagonista, agafant les regnes de la direcció artística i escènica, cal considerar-la una artista completa. Home, la fam és molt dolenta, és molt personal. A mi m'ha enganxat ja grandet i ella no fa mal, però jo quan veig companys meus de 20 anys que surten en Culebrons, que es fan famosos de 13 anys, de 14 anys, jo no sé si un fill meu li deixaria fer això, perquè la fama, si una persona no la sap portar bé, pot ser una de les tonteries més grosses que hi ha.